Benvinguts al blog de Festa Final de Curs a Llosa Sant Andreu. Espero que us agradi. Aquí, com podeu veure, porto 4 monyos que he dormit. Estic en el lavabo. Aquí, com veig els 4 monyitos, que me'ls trauré pentinant-me i això. Aquí tinc tota matèria per pentinar-me. Una tropa dels 4 monyos. I aquí, sense monyos. Com que el coll natural, i aquí m'ha ficat una mica perquè em quedi molt més voluminós i molt més afro, que a mi m'encanta. I perquè estic molt guapa aquest dia especial, que és sempre important la Festa Final de Curs, Que tinguis sort i que trobis el que et va mancar. Aquí tinc la roba escollida, com em queda samarreta i una paleta molt mona. Em va una mica incòmoda, però no passa res. Tinc l'Orelo a darrere perquè és l'habitació de la meva àvia. Un color molt mono. I aquí em porto un jersei perquè potser farà fred en aquest dia. Us ensenyo altre cop el color més a prop. I aquí us estic ensenyant el maquillatge que em posaré pel dia d'avui. I si us el voleu saltar o el passeu perquè potser va ser molt llarg, vale? I tampoc és que es vegi molt bé el material del maquillatge, això, però no per res. Aquest és el resultat de com em queda el maquillatge, vale? No es veu molt bé algunes parts, clar. Agafo la motxilla, la motxilleta i no el puc moure perquè estan a les fosques, però la meva informació. I aquestes són unes gambes que em poso avui, que són les Adidas Samba. I aquí estic sortint de casa, no el veu molt bé, agafo l'ascensor, obro la porta, entro, pico al pis, 0. I aquí com em veig. Veig molt guapa. I per fi ja surt l'ascensor i vaig directament a la porta del portal per sortir ja definitivament. I per fi ja estic al carrer i ara aniré directament a Palau i com podeu veure estic caminant bastant ràpid perquè no havia arribat just a l'últim i com que jo soc una persona molt puntual, doncs anar ràpid. Aquí no és una foto, no sé. Aquí en aquesta zona hi ha uns llavis molt grassos que t'enganxen a la paret i sempre em fixo. Per fi estic a Palau d'autobús, i aquí ensenyo els mosaicos que m'agraden moltíssim. Millor que portar auriculars de cable que per fi el bus, perquè al començament el bus està ple, però després el bus s'ha anat buidant i ja està. Lloreta. I aquí el meu lloc preferit del bus, que sempre al davant de tot, i em quedat contenta. Aquí col·loco la motxilleta i també per això us ensenyo com els meus cleves que tinc, que m'encanta col·leccionar coses que són molt mones. No sé.
una mica de trencador, tipus sèrie. La meva cara, no sé per fi estic arribant al col·le i ara aniré directament a les guixetes per veure si m'he escollit d'alguna cosa, però segurament que tindré vida perquè com que he anat fent viatges i llavors, doncs, no sé, només ho compro per si m'he deixat alguna cosa, però segurament que no, però sí que això vol dir que quan veieu la guixeta doncs no tindré res guardat, així que, bueno, si us vol saltar aquesta part, us salteu, val? Però avançar el vídeo. Aquí no s'ha oberta i doncs aquí només obro la guixeta per si m'ha oblidat alguna cosa, però ja està buida. I aquí ja la tanco, ja està. I en aquest tros m'estic anant a buscar la paella perquè com que he participat en una activitat i com podeu veure tinc l'enganxina aquella color groga. Aquí menjant una bona paella. No està molt bona, però no passa res. Es podria menjar comestible. Aquí com podeu veure és on la gent enganxa les fotos, aquí enganxar les fotos per si volem participar i menjar paella i llavors aprendre com els jocs on hi ha violència masclista per les coses així. En el carrer. Els jocs públics. I aquí una foto meva, que m'encanta, és preciosa. I aquí, que per fer, estic tornant a casa, vale? I estic al bus, i he estat com molta estona, des de les 8 i mitja fins que a les 5 i a les 6 estic molt cansada i abans d'entrar al bus he comprat un cafetó i llavors a comprar estic al bus, no hi ha gaire gent i ja està arrencant i tranquil·lament, m'encanta anar amb bus, és el meu transport preferit. Parada, 11 de setembre, Virgili. El cafetó, un cafetó amb llet sense lactosa, que jo soc una lactosa, per si no ho sabia, i aquí doncs he disfrutat del cafetó, que m'encanta. És que m'encanta el cafè, està boníssim. I doncs aquí, no sé, un vídeo, no sé. Tipo transporte público i aquí us ensenyo el peluix que tinc del claver de les coses de casa, que el vaig comprar a una botiga que es diu no, el vaig comprar al Manga de Barcelona per una botiga, o sigui que no parles. I aquí ja està tornant cap a casa, disfrutem molt del vídeo. Espero que us agradi moltíssim i seguim amb les xarxes socials. L'Instagram no puedo perquè el tinc priorat, el Twitter públic i em podeu seguir al TikTok. Bueno, el tinc preu, però em podeu seguir a Twitter, que publico moltes coses, vale? Adeu, això és tot, disfruteu molt, adeu.